conviure amb la malaltia del pare m'ha ensenyat a creure en la força transformadora de la ciència. Ara, que conec bé la malaltia i el seu impacte en la vida de tantes famílies com la meva, tinc un objectiu: aconseguir que la recerca sigui molt més ràpida que l'Alzheimer. Sovint em pregunto què mou a les persones que ens doneu suport, si teniu la mateixa esperança que jo i quins són els vostres desitjos. Aquí t'ensenyo unes quantes fotos. Aquesta tan petitona és la meva mare. Aquesta tan petitona és la meva mare, que estava aquí fent fotos, perquè a ella li agradava molt la fotografia. Jo, això de ser casteller, a mi m'ha ajudat molt a nivell personal i a nivell de la meva feina. És una feina col·lectiva molt gran, de molta gent que no surt a la foto, que estem allà dintre fent pinya, que ens ajudem uns amb els altres. I penso que la recerca que fa l'estudi Alfa és exactament el mateix. Sí, sí. Vull dir, és un treball on surt el doctor explicant, però hi ha metges, infermers, les persones que estan, els administratius... Els participants, tots han de fer una pinya perquè els resultats surtin. I pateixes una mica pels teus fills, per la teva família? Et fa patir això una mica o com ho portes? La veritat és que si ens vam posar aquí com a voluntaris, vull dir, va ser una mica tona pensant, si em toca a mi, que com a mínim els meus fills no els hi toqui. Sí, clar. No, anem a fer alguna cosa perquè aquesta enfermedad pues, tingui una cura, no? Dir-te que estem a la Fundació agraïdíssims, no?, la teva participació, tant com a participant de l'estudi Alfa com a soci que fas possible Molt content de participar i de portar el meu granet de sorra. Jo voldria endur-me a la Fundació els teus desitjos, la teva il·lusió, la teva esperança, perquè ens guiï, no?, en com hem de seguir treballant. Gràcies.